Estem amb el Toni Tur i l'Àlex Sallés, que, com sabeu, van fer 3 primers la jornada d'ahir, una jornada en què 2 proves es va fer ben de règim de component nord i la tercera es va fer en règim sud. Jo, Toni, m'agradaria que et diguessis quines sensacions et vas quedar ahir. Doncs, bueno, per comentar les 3 proves, la veritat que cadascuna va ser molt diferent, no? Les 2 primeres vàrem començar que hi havia molt de vent, bastant de vent, després va anar baixant, amb vent de nord, rolava, entrava en ratxes, a més estàvem aquí a prop de la costa i era una mica complicat, i després l'última prova va canviar totalment, perquè vàrem entrar a port, vàrem tornar a sortir, 180 graus de role i vent de terra. El bo que vàrem tenir és que hi havia mar plana, hi havia roles i ratxes igualment, però era totalment diferent. I molt bé, molt bones sensacions. La veritat és que va ser molt pràctic el fet de poder agafar, poder entrar, poder estar a terra, aprofitar per menjar alguna cosa. Poder dinar, no? I tornar a sortir a l'aigua quan realment hi havia les condicions. I bueno, hi va haver unes bones condicions, mar molt planeta, em va sorprendre. Molt bé. I molt agradable. Comenta'ns alguna cosa dels directes contrincants vostres, tant del Marc París i del Pau Xil, com del Carles Calicó i el David Cornudella, no? Que són de la vieja escuela, però que també estan allà amb vosaltres, no? Sí. No, estem tots allà. No us permet fer cap errada, no? Diguéssim, teniu... No, hem d'estar amb el que estem, hem de continuar navegant. Inclús a la segona regata d'ahir, amb el Marc, doncs, vam estar lluitant fins al l'última onada ja... Sí. Apurat. Bueno, la previsió és que aquest vent baixés. Això deia la previsió. De totes maneres, aviam com es queda al final. Jo la veritat que m'ho vaig passar millor amb vent de terra, Sí, no? pel fet de mar plana. No sé. Sí, era molt agradable. Sí, era Molt bé. més còmode. Doncs escolta'm, res més, que tingueu molta sort avui i ens veiem després de la regata, d'acord? Perfecte.